Bon dia, són les 7 i aquest és el matí de Catalunya Ràdio. Diuen que qui fa el que pot no està obligat a més, però en els nostres dies ni les dites populars s'aguanten. Avui cal fer més del que és possible. Cal tornar deutes a un interès tan alt que difícilment quedarà benzina per tornar a créixer i poder continuar pagant. Però ho hem de fer. En aquest punt, la realitat dona poc marge a la frivolitat, però ahir, escoltant el president Mas, ens va faltar un punt d'emoció, d'il·lusió, d'esperança en positiu. Mas té la virtut de no defugir els reptes i ahir ens va dir que ara hem de creuar el foc. Conscient que els més febles i el personal públic, especialment els metges, són els que veuen la tisora de més a prop, s'hi va solidaritzar i, sent, teòricament, un govern de dretes, va parlar d'un impost a les grans fortunes i de lluitar tots junts per un millor pacte fiscal amb Madrid. Dues mesures, d'altra banda, d'una gran justícia social. Tant la primera com la segona. Puc reclamar de les formacions polítiques catalanes que en el tema del pacte fiscal estiguin a l'alçada de les circumstàncies. Demano que el consens social que hi ha sobre aquesta qüestió es tradueixi en consens polític. El moment, però, reclama fer pinya a Catalunya, traslladar-la a Madrid i condicionar el nostre suport a la governabilitat de l'Estat a la consecució del pacte fiscal, no com una posició del govern de Catalunya, sinó com una posició catalana. Clar, Mas apel·la al conjunt de les forces polítiques i és evident que així tindria més força per aconseguir-ho, però ja sabem que no totes s'hi posen igual de bé. O és que el PP català entorpirà o condicionarà el mandat de Rajoy? I a més, segur que després que Mas ahir en titllés alguns d'hipòcrites, difícilment se sumaran al sempre inexistent Front Comú. No es pot confondre la crítica amb les actuacions hipòcrites d'aquells que coneixen perfectament la situació en la que ens trobem i que prefereixen actituds destructives en lloc de treballar conjuntament per treure el nostre país de la llosa que el pot ofegar. La novetat és que per Mas la falta de consens no serà una excusa. Ell tirarà pel dret en la reclamació del pacte fiscal i també en les retallades. No s'ha de confondre la recerca del consens amb la inacció. No podem permetre'ns el risc de no fer res. L'alternativa a la no actuació és la intervenció des de fora. Mas és un polític, però és realista. És de dretes, però apujarà els impostos a les grans fortunes. I és nacionalista i, per tant, ahir també havia de parlar de futur. Difícilment l'aprofundiment del nostre autogovern el podrem fer pel camí que hem seguit en les darreres tres dècades. La via constitucional i la via estatutària estan exaurides. No donen gaire més de si. El problema aquí va ser la falta de concreció. Com es fa aquest salt endavant? Escoltant ahir el president, així com altres coses, sembla que les té molt clares. Aquí, o dubta, o guarda un silenci prudent fins que sàpiga quina cara té Espanya després del 20N. Benvinguts a casa vostra. El matí de Catalunya Ràdio. Manel Fuentes.